se queda això de fons. A veure, jo no parlaré de ramaderia extensiva perquè no sé absolutament res. Jo vinc de l'Institut de Ciències del Mar del CSIC i aleshores el meu treball de recerca se centra fonamentalment en els oceans, per extensió, diguem-ne, amb el clima, amb el medi ambient, però sobretot la component climàtica i també per diversos motius en el problema dels recursos. I de fet, la gent sobretot em coneix per això, perquè jo parlo del problema dels recursos naturals. Evidentment és un problema molt connectat i jo el que intentaria explicar, més que res, és quina és la situació actual, perquè tothom se n'adona que alguna cosa està passant. I de fet, com la situació actual com es connecta amb els problemes que jo penso que ha tingut el sector ramader i en general agropecuari durant les últimes dècades, però més que això, perquè això ja ho sabeu, la diagnosi jo penso que ja la teniu, és què és el que ens espera de cara al futur. Perquè tenim una situació que serà molt canviant. Jo generalment sol fer presentacions d'aquestes ben farcides, de gràfics, de dades, no sé què, però jo penso que al final, el dia últim, cloenda d'un tio que parla una cosa completament diferent de lo que està parlant i aquí, si us poso unes amanides de dades i de més, serà absolutament avorrit per vosaltres, perquè serà marejant, i per mi, perquè jo ja m'ho sé en memòria, i a més, quan parles d'una cosa que ja has parlat moltes vegades, tendeixes a posar el pilot automàtic i vas parlant sense pensar. Jo el que m'agradaria fer és una sèrie de reflexions, perquè jo entenc bé, diguem-ne, molts dels sentiments que té la gent, que ha viscut molt a tocar la terra, que ha viscut d'una manera molt diferent. El meu sogre és pagès i té aquesta vinculació molt forta amb la terra, i essencialment el que s'ha viscut des del món del camp, la impressió que jo tinc, pel contacte que tinc amb la família i demés, és un sentiment creixent de despossessió, que ens han anat arrenconant, empenyent, perquè s'ha anat imposant un model que és el model, es podria dir industrial, però va més enllà del model industrial. El que és un model fòssil. És a dir, la societat industrial està basada fortíssimament molt més del que es vol fer creure. A vegades ja es veu claríssimament. Abans, el senyor que estava exposant abans de mi, ell parlava del dia que va arribar aquella senyora amb l'anorac. I d'on surt aquell anorac? Surt del petroli, al final. Aleshores, nosaltres hem viscut una transformació al llarg dels últims 150 anys, en el qual hem pogut fer moltíssimes coses basant-nos en els combustibles fòssils. Els combustibles fòssils són, bàsicament, el petroli, el gas natural i el carbó. Tant el petroli com el gas natural com el carbó, en el fons, és energia del sol. En el fons és un tipus, es podria dir, de conreu, perquè el que estem fent bàsicament és agafar l'energia que es va emmagatzemar de manera espontània i natural de matèria orgànica, d'éssers vius, típicament plantes, però també en el cas del carbó animals, que van quedar atrapats en el subsol, que van ser transformats per les forces tectòniques de la Terra perquè van quedar enterrats a molta profunditat, van patir una sèrie de processos de transformació física-química i aquella energia que s'havia acumulat durant literalment milions d'anys, un dia la van trobar i la van saber aprofitar. I bàsicament és aquesta energia tan densificada, tan densa, que ha permès a la humanitat creure que era independent de la natura. Perquè en la natura els ritmes són completament diferents. Els ritmes de la natura, l'energia de la natura arriba de forma dispersa, arriba per tot el territori. Es pot aprofitar i s'aprofita i la humanitat havia après a aprofitar-la per tot el territori. I això explicava la implantació que hi havia d'agricultors, de ramaders al llarg del territori abans de la revolució industrial. La revolució industrial posa en mans de la humanitat un tresor, que és l'energia de milions d'anys concentradíssima, i aquesta concentració va fer creure a la humanitat que realment d'alguna manera podia prescindir de la natura, de prescindir d'aquest flux més pacient, més distribuït que ens donava l'energia. L'energia renovable, la veritable energia renovable, que és l'energia que ens arriba del sol. Jo el que us explicaré ara és que aquest somni, que evidentment per molts més aviat és un malson, perquè si pensem en tota la contaminació que ha comportat, tota la destrucció que ha comportat a tots els nivells, a nivell ambiental, a nivell social, etc., aquest somni o malson s'està acabant. I moltes de les coses que estem visquent ara són bàsicament una pataleta de no acceptar que això s'està acabant. Però s'està acabant. S'està acabant. I per això la funció que teniu tots vosaltres aquí és tan important. El que esteu fent aquí, per això és tan important. Perquè si hi ha un futur per la humanitat, sou vosaltres.
perquè en el futur les coses s'hauran de fer una mica com se feien abans, perquè és que serà l'única manera de fer-ho, perquè serà l'única manera de fer-ho compassat amb els ritmes naturals que ens dona la Terra. Durant aquest any heu vist que han passat moltes coses, de cop tot ha començat a encarir-se, tota la gent que treballa a l'agricultura més intensiva, que està molt mecanitzada, han començat a patir perquè, clar, pujava el preu de l'energia, pujava el preu del gra, pujava el preu de tot, i per una altra banda, els intermediaris no te permetien pujar el preu del que estaves venent, fins al punt que hi ha hagut moltes explotacions agrícoles i ramaderes que han deixat de ser viables. Aleshores, una mica l'enfocament que s'està fent contínuament, i és el que fan els mitjans de comunicació, és que el que està passant és una cosa conjuntural, és passatger. Hem d'aguantar. Això és el Putin, que és un cabronàs, que ho és, evidentment, i que per culpa d'ell estem a la situació que estem. I, evidentment, el que ha passat a Ucraïna, la guerra a Ucraïna, és obvi que ha accelerat un problema que ja hi havia, però és que el problema aquest ja existia. Si us en recordeu, a finals de l'any passat, l'electricitat ja anava cara, el gas ja anava car, els combustibles ja anaven cars. A finals de l'any passat, uns quants mesos abans que el Putin se l'acudís envair Ucraïna, ja hi tenien problemes. Jo porto parlant d'aquests problemes 12 anys ara i porto coneixent-los 23 anys ara. Però és que aquests problemes són coneguts des de fa uns 50 anys, més o menys, per no dir més. Això se sabia que passaria. És un tema que s'ha repetit moltes vegades des del món científic, particularment des de la gent que treballa a nivell de la geologia, la geofísica, o gent com jo, que venen del món, diguem-ne, de la física ambiental, que aquest problema era inevitable, que era inevitable. I a més, fins i tot se sabia aproximadament quan passaria. I durant tot aquest temps s'ha fet creure que no, que ja es trobaria, que l'enginy humà no té límits, que es trobarien solucions, sense adonar-nos que realment el que estàvem fent servir era, per si dir, les joies de l'àvia que havien trobat, aquell tresor energètic ultraconcentrat que representaven els combustibles fòssils, i en comptes d'aprofitar-ho correctament i fer-ho servir de manera més intel·ligent, el que hem fet és com si s'haguessin emborratxat d'energia i l'hem gastat a la màxima velocitat possible, de la manera menys assenyada possible. I hem arribat al punt al que ens adreçàvem. I el punt que ens adreçàvem en què entrem ara a la fase inevitable, inexorable, inescapable de declivi energètic de la nostra societat. És el que està passant ara. Estem començant un procés inevitable, ben conegut, com dic, conegut des de fa més de 50 anys, de declivi energètic de la nostra societat. Tota aquesta quantitat d'energia de la que hem disposat, anirem disposant cada cop en menor quantitat. Per què? Ara donaré una mica l'explicació més tècnica i també una mica més les dades del que és el que està passant ara mateix. Quan tu explotes un jaciment del que sigui, particularment de matèries primeres energètiques, però també passa amb les matèries primeres metàl·liques, el jaciment sempre passa el mateix. Tu hi ha una primera fase exploratòria, a la qual vas començant a extreure, fas prospecció geològica, s'ha de tenir molts sistemes, per exemple, de sísmica, per saber quina és l'estructura del subsol, i a mesura que tu vas extraient, vas podent extreure més perquè cada cop el coneixes millor. Saps millor on està allò que busques. I aleshores la producció comença a pujar, i durant els primers anys puja ràpidament. Després, entre mitges, passen moltes coses, pot haver factors econòmics, factors socials, i simplement tu vas explotant aquell jaciment, aquella mina, però sempre hi ha una fase final en la qual allò que queda és cada cop més dispers i dona menys rendiment, en la qual comença un procés de declivi, en la qual cada any vas extraient-ne menys. I no és a vegades perquè no hi hagi prou, com a vegades es diu, a sota. El problema és que si tu has de fer més esforç per extreure una quantitat més grossa, ja no te sortirà a compte. Si gastes més energia que la que després recuperes, si perds energia en el procés, ja no t'interessa com a font d'energia. Penseu que en un camp de petroli convencional, típicament el 65% del petroli que està sota terra es queda sota terra, mai no arriba a sortir a la superfície, perquè està tan dispers dins la roca que l'esforç que hauries de fer per extreure és tan gros que no val la pena, que no paga la pena. I això passa en qualsevol matèria mineral, qualsevol recurs que s'explota. I aleshores aquí hi ha una de les primeres confusions que s'alimenten tot sovint, sobretot des dels àmbits econòmics més classicistes, que es parla moltes vegades de les reserves que hi ha o dels recursos que hi ha, i això és particularment, s'ha fet sempre amb el petroli, però es fa moltíssim amb l'urani,
de que hi ha unes reserves enormes, hi ha una quantitat de material allà sota enorme, però el que no te diuen és que la majoria d'això no se podrà extreure perquè no surt a compte extreure-ho, com és normal. I això és un fet que és termodinàmicament conegut, és un fet que de fet és indiscutible. Què és el que s'està passant en aquest moment? L'any 2005, ben acord amb les previsions que s'havien fet 30 anys abans, la producció de petroli cru convencional, que és el petroli de tota la vida, allò que heu vist a les pel·lícules, aquell líquid negre viscós, que serveix per fer tantes coses, va arribar al seu màxim a nivell mundial. El màxim de producció de petroli cru convencional, del petroli de tota la vida, va ser fa 17 anys. 17 anys. Des d'aleshores s'ha quedat estancat i ara els últims anys ha començat a decaure i cada cop ho està fent més ràpidament. Va arribar a tocar els 70 milions de barrils diaris, un barril són 160 litres, Déu-n'hi-do. Al món s'està veient 70 milions de barrils diaris de petroli cru convencional l'any 2005 i ara només en pot veure's 60. Hem perdut 10 en aquests 17 anys que han passat. Però tenim un tingle de muntat, tenim un sistema econòmic que es basa en el creixement. Demana crèdits, després podràs tornar al tractor, fes això, fes allò, inverteix. Però al final això t'implica que sempre has de generar més diners, sempre has de créixer, sempre has de créixer. Sembla que si no creixes, doncs tens un problema, però a la natura les coses neixen, creixen, però després maduren, no se continuen creixent. I aleshores tenim aquesta voluntat una mica, jo diria, tumoral, de créixer sempre, perquè créixer per créixer és la filosofia d'un tumor, que és la que al final s'acaba portant a la ruïna. Doncs bé, per compensar el fet que el petroli cru convencional ja no pujava més, s'han introduït altres substàncies, altres líquids que s'assemblen més o menys al petroli, més o menys. I en aquestes se'ls en diu petrolis no convencionals. Això inclou primerament els biocombustibles. Molts de vosaltres us en recordareu aquella febre dels biocombustibles que va començar fa 20 anys, que de cop es va començar a produir moltíssim, va agafar moltíssima embranzida, encara se'n fan molts de biocombustibles, però ara, no sé què ha passat, ja no puja més. I el no sé què ha passat és que resulta que se'n van adonar que la quantitat d'energia que produeix la producció de biocombustibles és si fa o no fa la mateixa que se gasta en produir-se. Perquè, clar, tu no pots intentar emular amb el que fas amb l'agricultura, el que t'està donant el sol cada any, el que t'està produint una quantitat. Penseu que només el petroli que consumim cada any representa l'efecte fotosintètic de les algues de la Terra durant 1 milió d'anys. Això no ho podries replicar amb la producció fotosintètica ni de les algues ni de les plantes terrestres que tenim avui en dia. En un moment donat, aquí no guanyen energia, no guanyen diners, per tant, ho mantenim, però no tirem més endavant. La segona cosa que es va introduir va ser les sorres bituminoses del Canadà, els petrolis extrapesats de Venezuela. Això, quan tu vas allà i ho veus, és molt curiós, és un quitrà. És una substància, és un quitrà, és una brea. Aleshores, això tu extreus, que costa molt extreure perquè està molt enganxat a la terra, i aleshores ho has de primer estovar amb vapor d'aigua i més, un cop ho has extret, ho has separat, ho has de processar. I típicament fa servir gas natural o algun altre petroli més lleuger per barrejar-ho perquè es pugui fer alguna cosa amb això a les refineries. I això tampoc no té gaire rendiment. Requereix moltíssima aigua i tampoc no té gaire rendiment. Tot el que això també molt ràpidament va tocar sostre. I l'última cosa que ja va quedar, que realment va ser anar a escurar les últimes engrunes del plat, és allò que anomenen fracking als Estats Units, que ara estan dient que a Espanya hi ha no sé quants recursos de fracking, i em sabeu que el fracking és una pràctica molt perillosa amb el territori, amb el medi ambient, perquè l'extracció mitjançant la tècnica de fracking té molt de risc de contaminar els aqüífers, que bàsicament la tècnica del fracking consisteix en que hi ha certes roques en les que hi ha quantitats residuals d'hidrocarburs, però són roques que no són poroses, allà no circula quan tu intentes perforar. En un petroli convencional tu perfores i la roca és porosa i tot va circulant i va sortint a la superfície, en aquestes no circula, i aleshores el que has de fer és fracturar la roca. I vas fer com petites explosions subterrànies injectant aigua i sorra a pressió. I això és el fracking. I als Estats Units això ha fet un boom els últims anys, brutal, i ha portat a la fallida un munt d'empreses i ha deixat un deute acumulat de 300.000 milions de dòlars perquè resulta que això no era rendible tampoc. Ho han pogut fer els Estats Units, però ningú més. I ja no queda res més. És el que hi havia. És el que hi havia. Per tant, si tu mires la producció de petroli total, comptant el no convencional més el convencional,
El convencional, ja us he dit, va tocar sostre el 2005. El no convencional més convencional va tocar sostre el 2018. Des d'aleshores estem caiguent. Ja han caigut un 5%. Les estimacions que està donant l'Agència Internacional de l'Energia, amb veu baixa, perquè no s'atreveixen a dir-ho molt obertament, parlant que podria produir-se una caïda de fins al 20% o més d'aquí al 2025. De fet, el pitjor escenari seria fins a un 50%. Perquè poso una mica en perspectiva, quan la crisi aquesta econòmica tan grossa, el 2008, el consum de petroli va caure un 4%. Per veure caigudes un 20% ens hauríem de retrotraure a la Segona Guerra Mundial. I és això cap a lo que anem. Aquesta és la situació cap a la que anem. No és una cosa que no es vol reconèixer, però aquesta és la nostra situació. Anem a una contracció molt ràpida de la quantitat de petroli disponible per raons geològiques conegudes des de fa 50 anys, davant de les quals no s'ha volgut reaccionar perquè implicava fer una sèrie de canvis que ningú no volia fer. I ara ho tenim aquí, ho tenim servit. Anem a una situació de declivi. Encara és pitjor, perquè ja us he dit que el petroli cru convencional aquest va començar a caure fa 17 anys i les altres coses, el contingut total del que anomenem petroli, va començar encara el 2018, però quan es tracta de produir dièsel necessites coses d'una mica més de qualitat i necessites coses per les quals les refineries estiguin adaptades i a més les petrolieres ja no inverteixen molt en buscar nous jaciments i no inverteixen res en arreglar les refineries, amb la qual cosa ens estem trobant que la producció de dièsel cau a tota velocitat. La producció de dièsel del món ha caigut un 15% des de l'any 2018, va estancar-se el 2015, i del 2018 a l'any 2021, l'any passat, va caure un 15%. Aquest any ha remuntat una mica, però sembla que tornen a caure ràpidament. Al principi això no ens importava molt, perquè estava afectant molts altres països. Jo una de les coses, per això porto aquesta samarreta que posa todo bien y normal, perquè és una conya que jo sempre poso al Twitter, perquè és increïble la quantitat de notícies que arriben d'altres països que estan tenint problemes per abastir-se de combustibles i d'aliments i això no se comenta a les notícies d'aquí. L'altre dia la BBC feia un recull, i això sense explicar el que està passant als propis països occidentals, de més de 90 països arreu del món que estan en aquesta situació des de fa un any, i això no se'n parla com si no passés. És absolutament delirant, perquè són símptomes d'aquests problemes que estem parlant. El problema amb el dièsel és que la seva escassedat ja ens està arribant aquí. Se'n parla molt, als telediaris, de que, ui, és curiós, el dièsel ara és més car que la benzina, no sé què passa. Què deu estar passant? A mi em truquen molt de les teles. L'altre dia em va trucar el Risto Mejide, m'ha tenir sort perquè m'ha enganxat dormit, i em va dir, t'entrevistem? Bueno, vale, i després veig que és ell, ostres. Però bueno, però ningú no vol aprofundir en la qüestió de fons. La qüestió de fons és que la producció de dièsel cau més de pressa, perquè tenim una barreja d'hidrocarburs líquids, diguem petroli, que cada cop és menys idònia per produir dièsel i a més no invertim en refineries per aprofitar-la al màxim. Aquest problema ja està arribant a Europa. Durant molts anys ha estat tocant els nassos a altres països, des del 2018 que va començar a caure, i ara ja està aquí. Dels 6,5 milions de barrils diaris de dièsel que es consumeixen a Europa, hi ha 1,5, quasi un 25%, que s'està traient de les reserves estatals dels països. No d'Espanya, per cert, perquè Espanya està ben abastida, perquè Espanya, al contrari que altres països europeus, va mantenir les refineries, però altres van tancar i van dir, si és més barat comprar dièsel als russos, ostres, potser que tenim un problema ara. Doncs en aquest moment, com dic, tenim Hongria, Àustria, Croàcia, Alemanya i França que estan traient dièsel de les seves reserves, que durarà el que durin. Però clar, no estan pensades per això, estan pensades per suplir interrupcions. Ara comença a faltar dièsel. Ahir, Josun Jon Imaz, que és el CEO de aquest era el BNB i ara és el conseller delegat de Repsol, va dir que tindrem un problema d'escassedat de gasoils i de dièsel a Europa de manera estructural els propers anys. Perquè no es pot. I ja està. Jo porto, fa anys, i a mi, evidentment, ningú no em fa ni punyetero cas, però ara si ve el Josun Jon Imaz, com és el conseller delegat de Repsol, potser se l'hauran d'escoltar una miqueta més. Perquè hi ha un problema de dèficit estructural. Però és que no només n'hi ha aquest dèficit a Europa, també està passant als Estats Units.
En aquest moment, les reserves de dièsel dels Estats Units, les reserves estatals, estan en mínims de 71 anys, quan a més en el món, allà als Estats Units, es consumia bastant menys dièsel fa 71 anys. La secretària d'Estat d'Energia, la secretària d'Estat d'Energia dels Estats Units ha dit a les petrolieres que, sisplau, prioritzin el mercat nacional abans de les exportacions, perquè els Estats Units està exportant combustibles com mai perquè a Europa els estem pagant molt cars, clar. I de moment no han fet ni cas. I aleshores els ha dit que si no fan cas, doncs que es plantejaran escriure una ordre presidencial obligant-les a que venguin primers combustibles en el mercat dels Estats Units. La qual cosa agreujarà el problema del dièsel aquí. Estem, si no és a setmanes, a pocs mesos, d'una situació de racionament de dièsel a Europa. I aquesta situació, d'una manera o una altra, esdevindrà permanent, perquè la producció de petroli anirà caient i la producció de dièsel anirà caient, i aleshores les úniques coses que faran que el racionament s'alleugi essencialment és una gran crisi econòmica que fa que s'aturi la majoria de l'activitat econòmica i, clar, si no hi ha activitat econòmica no hi ha consum, el preu baixa i el problema d'escassedat en part es resol, però clar, de quina manera? I aquesta és la situació en la que anem. És estructural i és empitjorant. És una cosa que cada cop anirà a pitjor de manera completament inevitable, d'una manera coneguda i inevitable. I a més pitjor encara. Tenint en compte de quina manera tan bèstia han desinvertit les petrolieres, perquè, així, sense dir-ho a ningú, les companyies petrolieres des del 2014 han reduït un 50% la seva inversió a la búsqueda i posada en explotació de nous jaciments i és un procés que se retroalimenta. Ara tenim Aràbia Saudita, tenim l'OPEP, que ha dit que redueixen 2 milions de barrils diaris, que es diu aviat, sobre els 100 que quasi es produeixen al món, la seva producció, perquè ja veuen que no poden més. No poden més. Amb la qual cosa tenim un problema que, a més, no només és un problema que està instal·lat, no només és un problema que s'agreuja amb el temps, sinó que, a més, durant un temps s'agreujarà ràpidament. I aquesta és la situació que tenim. L'escassedat de dièsel acaba afectant-ho a tot, perquè el dièsel és la sang del sistema. Tot el maquinari funciona amb dièsel, tot ell. I els vehicles pesants funcionen majoritàriament amb dièsel o, si no, amb combustibles que se'n deriven de la mateixa fracció del petroli, el cas dels vaixells. I el querosè també es ve afectat indirectament, no entrem en detalls d'això, que és el combustible que fan servir els avions, el problema del dièsel. La falta de dièsel acaba afectant les operacions de mineria i aleshores falten metalls, comença a faltar tot. I ara comença a tancar tot tipus de fàbriques a Europa. Europa, que havia apostat tota la megaindustrialització basada en l'energia concentrada dels fòssils, la indústria química i metal·lúrgica d'Europa s'està ensorrant a una velocitat absolutament increïble. I els estats, els més conscients, com ara Alemanya, estan intentant aturar aquesta sangria, però bàsicament això és com intentar parar el mar amb les mans. No s'ha fet res durant dècades i ara tot s'ha de fer a correcuita. Això és la raó per la qual tothom em crida. O sigui, ara no ens en recordem de Santa Bàrbara fins que trona. Quan, a més, jo sóc el tio que te diu que tens un càncer, però jo no tinc la solució a aquest càncer. Jo com a molt te puc explicar el que t'està passant, però és que, per més increïble que sembli, costa molt, als estaments polítics i econòmics costa molt que acceptin el que està passant. Tot i que d'aquí 2 setmanes vaig al Banc d'Espanya, ens torna a explicar, perquè es va fer una conferència l'any passat, ens torna a explicar això, a veure si aquí de la segona passada ja comencen a entendre una mica més bé què és el que està passant. Quin efecte té això per començar a l'agricultura i per seguir a la ramaderia? Té un efecte que és demolidor. I pensem que al mateix temps que hi ha el problema del petroli i el problema del dièsel, hi ha el problema amb la resta de combustibles fòssils. El carbó també està tocant màxim. L'urani va tocar màxim el 2016 i està caient a tota velocitat. No hi ha un futur a la nuclear. És el que cau més de pressa. Això explica més perquè França té la meitat de les seves centrals nuclears saturades. Té un problema de corrosió, té uns problemes tècnics que tenen que són importants i a sobre tenen problemes per abastir-se d'urani. I a més, quan un terç de tot l'urani enriquit del món el produïa Rússia. Això aquí també s'ho complica una mica més les coses. Però l'única cosa que no cau a nivell del món encara és el gas. Però el gas es transporta amb molta dificultat i sobretot la millor manera, amb la manera més pràctica, és per via terrestre,
I això el cas d'Europa implica Rússia i Algèria. Algèria produeix poc comparat amb Rússia. Rússia produeix una grandíssima quantitat. S'ha de dir, i això és important, que Rússia és l'únic país del món que ha reconegut que la seva producció de petroli i de gas ja està caient. És l'únic que ho ha reconegut. I això és molt important, perquè també jo penso que explica una mica els moviments tàctics que fa Rússia, perquè ells saben que ara és el moment que seran més forts del que queda de la història. I ells el que es fan és intentar posicionar-se de cara a el que ve a continuació, que el que ve a continuació, de moment que estem veient una competència ferotge, desfermada entre les grans potències que no volen canviar el seu model i que bàsicament intenten continuar amb aquest model fossilista, que és el que ens ha portat fins aquí. Però és un model fossilista que fa aigües. Aleshores, aquí qui l'ha agafat més amb el peu canviat és Europa, i això té una sèrie de repercussions derivades, com he dit, al sector agropecuari. El primer problema, que a més suposo que ja som molt conscients, és que la falta de gas, primerament perquè ja era complicat augmentar el subministrament de gas a Europa, després, òbviament, per la guerra a Ucraïna, i el fet que no es pot agafar més gas d'Europa, a més els Estats Units no ens ho permeten, és que el gas natural és molt important a la síntesi del nitrat d'amònia, dels fertilitzants nitrogenats, que, com sabeu, se'n fa servir molt en l'agricultura. Tenim l'NPK, també tenim algun problema amb el P i en menor mesura amb el K, però ara el problema més urgent, curiosament, és amb el nitrogen, perquè la síntesi es fa fent servir un munt de gas natural. No seria necessari, es podria fer a partir de l'hidrogen, però és molt més car. Aleshores, tenim ara mateix el 70% de les plantes de producció de fertilitzants nitrogenats d'Europa aturades. El 70% que s'havia dit. A més, això està passant en un moment que aquell altre problemeta que tenim per allà, aquell del canvi climàtic, s'està colpejant amb molta força. I, per exemple, tenim que la collita de cereal del nord de Castilla ha caigut un 40% aquest any, però és que en moltes regions cerealistes del món han tingut problemes semblants precisament per l'excés de temperatura que s'ha vist reforçat durant aquest any. Que, a més, com diu el Fernando Valladares, que és un professor d'investigació del CSIC, que està al Museu de Ciències Naturals, i pensem que aquest estiu és un dels estius més frescos del que ens queda de vida. I ja heu vist que l'estiu, per cert, l'estiu que encara continua, perquè jo estic aquí amb una samarreta de màniga curta i diuen que al novembre tindrem 30 graus, que, per cert, aquí també hi ha una altra derivada que és important, que passarà quan vinguin les temporals de llevant, perquè amb l'anomalia tèrmica que tenim al mar nosaltres sabem que això implicarà unes llevantades absolutament salvatges. Però, bueno, ara no parlem d'això perquè no és qüestió de tallar-se les venes en aquest moment. El cas és que tenim un problema gros amb la producció de fertilitzants nitrogenats en un moment que, a més, hi ha un estrès a la producció agrícola molt important. La producció de les oliveres aquest any també ha estat molt dolenta, també la de fruits de pinyol, i la tendència és que, en general, continuï sent dolenta els propers anys i ens falten fertilitzants a més, i, evidentment, com que el dièsel va car, l'operació de maquinari va car. Quin impacte està tenint això? Que tot esdevé caríssim. Per exemple, a Espanya s'importa moltíssima soja d'Argentina per fer-la servir com a pinso, sobretot a nivell de les explotacions massives de porcs aquí a prop. El problema que hi ha hagut, per exemple, és que aquest any la collita de soja d'Argentina ha estat a punt de perdre's una part molt important perquè no hi havia prou dièsel per recollir la collita de soja. Al final van comprar dièsel en altres països a un preu caríssim, però això ha repercutit en un encariment de la soja i, a més, està en l'encariment dels ports marítims i demés. Tot això, com dic, és estructural. Ha vingut per quedar-se i els problemes persistiran amb el temps. I, a més, una cosa que és important és no sempre tindrem uns preus elevats, els preus de fet oscil·laran, seran volàtils. Cada vegada que el preu baixi serà degut al fet que estem enmig d'una crisi que fa caure la demanda. Però si tu al final mires la quantitat disponible, l'aprovisionament, el que veus és que l'aprovisionament anirà caient necessàriament. Això sí que és inevitable. El preu oscil·larà, l'aprovisionament anirà minvant. En salts i baixos, no sempre tants així, i sobretot si ho mires al nivell d'una petita regió o fins i tot d'un país com Espanya, doncs podràs veure pujades i baixades. A nivell del món l'aprovisionament anirà caient. Perquè hi ha dues dinàmiques. Una és la dels preus, l'encariment, l'altra és la de disponibilitat, que és l'escassedat. I aleshores l'escassedat al final el que t'acaba portant és el racionament. A Espanya, com a la resta d'Europa, estem prenent ja mesures de racionament i la gent no s'està donant. Quan t'estan dient
que consumeixis un 7% menys de gas o un 15% a nivell d'Europa, això és un racionament. És a dir, no hi ha prou gas, has de consumir-ne menys. Quan estan discutint que hi haurà una disminució del 10% del consum d'electricitat, això és racionament. Estem introduint mesures de racionament progressivament perquè això ja no se sosté. Quin problema tenim a nivell de les explotacions agrícoles a nivell de Catalunya, per exemple? Que ara mateix els models que estan molt industrialitzats estan tenint seriosos problemes de viabilitat econòmica i això ho sabeu perfectament. I totes les explotacions ramaderes intensives que requereixen d'aquest pinso, que és energèticament molt intensiu, que ve d'Argentina, que s'han posat molts fertilitzants, s'ha posat molta mecanització, cada cop és més car i fa que aquestes explotacions siguin cada cop menys rendibles. I el que estem veient, també a Catalunya, és que alguns ramaders es van obligats a sacrificar el ramat o bàsicament no fer créixer més, degut al fet que no es poden permetre pagar els preus actuals de pinso, mecanització, etc. Aleshores, en aquesta dinàmica tan destructiva a la que hem entrat, que com dic és inevitable i irreversible, i abans de seguir, deixeu-me que faci un incís que és important, no m'entenc en això perquè no és l'objectiu de la conversa d'avui, però el model d'explotació renovable que s'intenta imposar no és ni de bon tros la solució. De fet, pot ser simplement una part més del problema. Sobretot, a més, ara que el que es pretén és encatifar el territori en un munt de plaques solars, un munt d'aerogeneradors, com si en això anéssim a solucionar alguna cosa, que no és veritat. Que no és veritat. El consum d'electricitat a Catalunya cau des de l'any 2008, el consum d'electricitat d'Espanya cau des del 2008, el consum d'electricitat d'Europa cau des del 2008. Tenim un problema per incrementar el consum d'electricitat, per una banda, i tenim un altre problema per incrementar la penetració del sistema renovable dins del sistema elèctric. Són qüestions molt tècniques, això ho vaig estar explicant al Parlament el mes passat, quan es va... No és cert, jo no vaig estar al Parlament, segons l'Agència Catalana de Notícies, perquè no surto, aparentment, però jo us dic que sí que vaig estar allà, i vaig explicar aquestes coses, les dificultats tècniques que hi ha per les dues coses, per incrementar el consum d'electricitat, no tenim bones maneres d'aprofitar l'electricitat, per més que es digui, les tecnologies que tenim són molt limitades, requereixen molts de materials que són escassos, que depenen de combustibles fòssils, tot un seguit de problemes. I, per una altra banda, tenim el problema que és molt complicat integrar més renovable en una xarxa elèctrica que cada cop és més inestable. Per què? La renovable requereix una sèrie de sistemes de recolzament, que ja no vull entrar en qüestions tècniques, però que no són tot flors i guaies. Estem donant per fet que podem fer un sistema de substitució, bàsicament, traiem el fòssil, posem el renovable, no és veritat. No és veritat. No és veritat. El que sí que s'està fent és, anem a agafar els diners d'Europa i construïm molt. Això sí, això és la bombolla de Tutxana 2.0. Però aquests sistemes després no sabem què farem. No sabem què farem, però no sabem aprofitar-los. Perquè no és tan senzill, perquè no és una cosa... Es pretén fer veure que no hi ha hagut molt avenç tecnològic els últims anys, i és veritat que hi ha hagut molts avenços. Però les tecnologies en les que es basen són tecnologies, moltes d'elles que tenen moltes dècades de desenvolupament, continuen millorant, però ja milloren marginalment i no estem a punt per implantar-les. Per exemple, el tema de l'hidrogen verd, que se'n parla tant, l'informe de l'IPCC del mes d'abril, del grup 3, del grup de mitigació, diu que aquestes tecnologies no estan madures per a una implantació massiva i tot i així és el que se'n parla a totes hores. Aleshores, aquí hi ha un component també una mica d'imprudència. També jo penso que atiada per la urgència del moment. Perquè el problema que tenim ara mateix és que no només tenim l'emergència climàtica, que la tenim, i que és molt més seriosa moltes vegades del que ja es pensa, però tenim, evidentment, una emergència energètica. Perquè anem a passar un hivern molt dur. Quan es diu això que l'hivern serà molt dur, és cert. Sobretot a Europa. Espanya està ben abastida per una sèrie de raons, tampoc després... Jo la intenció que tenia era més o menys fer com una presentació així amena, del estil de la que estic fent, durant uns 30-40 minuts i després deixar-vos temps per parlar, perquè em comenteu coses i ja s'ho explicaria més detalls. Però en qualsevol cas, tornant al que estava, tenim una situació molt complicada i això és el que està dient que s'han d'accelerar els plans de transició i ja no és ara tant per lluitar contra el canvi climàtic, que també, però per lluitar contra la crisi energètica, que ara mateix és la cosa que realment més se'ns està escanyant, sobretot pel manteniment del sistema industrial.
On entreu vosaltres aquí? Abans he sentit amb molt d'interès la presentació que ha fet aquest senyor sobre el tema de la llana, les escates, com es diu això? És que a mi surt en castellà. Sí, exacte. Doncs una cosa que sens dubte s'haurà de fer els propers anys és en molts àmbits recuperar tècniques i recuperar materials que ara es consideren fora de moda, que ara es consideren que no són interessants. No saben què fer de la llana, no us preocupeu que la llana serà molt valuosa d'aquí uns anys. Es necessitarà molta llana perquè s'haurà de recuperar tot això, s'haurà de recuperar. Possiblement hi haurà una coexistència, però penso una cosa, no tindrem tants de plàstics com tenim ara. Ni tampoc podem transportar coses tantes distàncies com les estem transportant ara. No podem fer el que estem fent ara, que és posar les fàbriques a la Xina i portar els productes des d'allà. Això és una cosa que progressivament, o no tan progressivament, anirà disminuint al llarg dels propers anys, perquè és inevitable, perquè és un fet biològic. Aleshores, el que hem de fer és adaptar-nos i, a mesura que algunes coses vagin fallant, anar proveint d'alternatives. En general, a més, en un sector que típicament ha estat castigat sempre perquè els marges comercials, els marges econòmics sempre han estat baixos, la presència d'intermediaris, tot el funcionament del mercat, etc. Moltes de les explotacions no podran permetre's mantenir el model d'explotació intensiu que hem vist ara, perquè a més és intensiu sobretot en energia fòssil. I aquest és el problema, si l'energia fòssil comença a ser més escassa i comença a ser més cara, aquest tipus d'explotacions, com ja s'està veient ara, cada cop tindran menys importància perquè simplement no seran viables. I això ha de ser ocupat per algú. Aquí està el punt clau. Algú haurà d'ocupar aquest nínxol. I el que ara és més marginal haurà de convertir-se en el principal. I aleshores s'ha d'estar preparat per fer aquesta substitució, perquè caldran tots aquests productes agropecuaris, caldran, han de sortir d'algun lloc. Potser no podrem mantenir un model intensiu orientat sobretot a l'exportació, però és que la primera cosa que hem de veure és com fem per mantenir un model que doni de menjar a la gent d'allà, per començar. És que la primera cosa és que la gent d'aquí pugui menjar i la gent d'aquí es pugui subministrar els materials que necessita per poder continuar fent la seva vida. Aleshores, no implica un retrocés ràpid, radical, un abandó complet del que tenim ara, però sí que és evident que coses que ara mateix es consideren no rendibles cada cop seran més atractives en una situació en què tot esdevé més i més car. No és un camí senzill, no és simplement adoptar pràctiques antigues i la cosa ja està feta, ni de bon tros, perquè a més, com dic, hi haurà una coexistència de les dues coses. Aleshores, aquí també s'ha de tenir prou intel·ligència i prou agilitat per anar-se'n adaptant als canvis i sobretot jo penso, mira, una de les coses que jo sempre explico als estudiants quan comencen a mi, en ciències empíriques i demés, quan fem coses d'enginyeria o qualsevol altre tipus de cosa, jo l'única manera que conec de fer les coses és l'assaig i errors. Vas provant, vas tantellant el terreny perquè no el coneixes i vas provant i si això no funciona doncs comences a fer modificacions perquè les coses funcionin. És molt perillós quan es tracta més de fer un canvi tan radical, tan important, que haurien d'haver pensat des de fa dècades i l'hem de fer en poc temps, és molt perillós dissenyar un despatx. Jo penso que cal moltíssima pràctica a peu de canó, pràctica de camp, al lloc, i a més, cada lloc tindrà les seves vicissituds, les seves circumstàncies. És molt difícil que hi hagi una cosa que es pugui implementar exactament igual per tot. I jo crec que el que també aquí cal és molta humilitat i molt de treball allà, a peu d'obra, que es diria. Fora d'això, jo poca cosa més us puc dir. Jo el que sí que us puc dir és això, anem a una transició inevitable, a una situació de descens energètic inevitable, hi ha moltes curves perilloses en el camí, hi ha moltes dificultats en el camí. Jo penso que és un camí que, malgrat tot, es pot transitar. A molta gent ara li agrada molt parlar del tema aquest del col·lapse i no sé què. Jo penso que, això són ganes de no fer res, de no fer brot. I a mi el que m'interessa és la gent que tingui ganes de treballar, la gent que tingui ganes de fer coses. Jo, pel contrari, precisament per tots els estudis que jo he vist que és perfectament possible muntar una societat com és la catalana ara mateix, en un nivell de vida molt semblant a l'actual, un estil de vida diferent, però un nivell de vida molt semblant a l'actual, les coses que són importants, consumint la desena part de l'energia i materials que consumim. De fet, seria relativament fàcil, amb mesures concretes que no afecten excessivament a la vida de les persones, estalviar-nos com el 60% de l'energia que estem consumint
I això ens donaria 2 dècades addicionals per preparar-nos a la situació que ve. Aleshores, jo crec que sobretot el que cal són persones amb ganes de treballar. I el que cal també és fer una avaluació realista d'on som i cap a on anem. I és important també, quan algú està criticant i està dient escolta, hi ha aquestes dificultats, per exemple, en els sistemes renovables, que serveixen per fer moltes coses, però no serveixen per fer-ho tot, doncs també s'ha d'escoltar. S'ha d'escoltar i s'ha de comprendre per què es diu això. I a més és qui està dient això. Perquè som gent que venim de l'àmbit de la física, de l'enginyeria, que hem treballat amb renovables, que hem tocat el tema, i diguem, hi ha aquestes dificultats. I a més les dificultats hi són conegudes. I després perquè, clar, si no passen coses com les que està passant ara, que Gamesa, per exemple, està atacant fàbriques d'aerogeneradors a tota Espanya. O que tens altres grans empreses, com a Nordex i com a Vestas, que ja han tancat un parell de fàbriques a nivell d'Espanya. O bé la consellera delegada de General Electric, amb una cimera que van fer al Bilbao, una cimera europea, que va dir que ells perdien diners en cada aerogenerador que fan precisament pel cost de les matèries primeres, perquè hi ha un subsidi dels fòssils molt important. I aquí, al final, el que se necessita és una certa planificació dins de la situació tan complicada que estem tenint. Però això no vol dir que no es puguin fer coses. Al contrari, és el moment que més coses s'han de fer. I la primera cosa és acceptar el problema que tenim. La segona cosa, i més en un sector fortament castigat, com ha estat sempre el sector primari al país, és ara més que mai heu d'estar aquí per fer totes les transformacions i tots els canvis que necessitem fer. O sigui, ara més que mai, sempre us hem necessitat, però és que ara us necessitem més que mai. Sobretot pensant en els models que tindrem que fer servir en el futur, en els quals la intensitat energètica haurà de baixar radicalment, però ja no per un problema de que sigui car o que sigui barat, és un problema de que sigui disponible, de que realment hi hagi. I jo dic, viure en situacions... Jo penso que en aquest sentit, aquest hivern, les coses que passaran a Europa aquest hivern, jo espero que serveixin per obrir els ulls a molta gent, perquè veurem coses que són inversemblants. Jo veig venir coses que a mi em costa, fins i tot, jo que porto molts anys parlant d'això, a mi em costa imaginar-me-les, perquè són coses bastant tremendes, no? I nosaltres tenim la sort que anem amb retard en això perquè estem més protegits per una sèrie de raons. I espero que puguem una mica allò que es diu d'escarmentar en cap aliè, no? I començar a comprendre que hem de fer uns canvis molt radicals. Aleshores, en aquest sentit, jo insisteixo, hi ha molt coneixement a recuperar, hi ha molta manera de fer a recuperar, adaptant als temps moderns, amb tecnologies i coneixement modern, que serviran per millorar-ho, i jo penso que el futur ha d'anar per aquí. I com dic, necessitem molta gent amb ganes de treballar. Ara més que mai el que cal és acompanyar amb moltes mans tot el treball que hem de fer. Hi ha un futur, és un futur que pot ser brillant si nosaltres creiem en ell. O sigui, no és el moment de desanimar-se, no és el moment de sentir-se derrotats. Jo, a més, crec que en aquest context és just al contrari, és un moment de reivindicació, de dir, mira, nosaltres, com que s'hem mantingut aquí, ara servirem com pal de paller per fer tot el que s'ha de fer a continuació. I ja està, jo és que és tot el que us puc explicar, no us puc explicar res més. Així que si després voleu fer alguna pregunta, doncs això, aquí estic a la vostra disposició.